La paraula demografia ve del grec demos, que vol dir poble o gent, i grafia, que significa escriptura o descripció. Així que ja podeu deduir que la demografia és la branca de la geografia humana que es dedica a l'estudi de la població humana. Al Supercampus ens convertim en demògrafs per conèixer com és la població de Catalunya. La demografia analitza dades, moltes dades, com per exemple el nombre d'habitants d'un determinat lloc, l'edat, el sexe, les migracions, la natalitat, la mortalitat i com aquestes dades canvien i evolucionen amb el temps. Per dur a terme aquesta anàlisi s'utilitzen diversos tipus de gràfics o taules, com les piràmides d'edat, que poden mostrar quantes persones hi ha de cada edat separades per sexe. Mireu aquesta piràmide de la població de Catalunya. Dels més de 8 milions de persones que hi vivim, hi ha una mica més de dones que d'homes, tot i que la cosa està força igualada. Si us fixeu en les edats, hi ha més gent gran que no pas nens i joves. El nombre de persones de més de 65 anys va augmentant mentre que de nadons cada vegada n'hi ha menys. De fet, hi ha més persones de més de 80 anys que no pas criatures acabades de néixer. Això és perquè a Catalunya l'esperança de vida en néixer és força alta i cada cop augmenta més. Actualment és de 83,7 anys, 3 anys més que la mitjana d'esperança de vida a tota la Unió Europea. Gràfics com aquests ens permeten veure també quina és l'edat mitjana de la població catalana. Gairebé 44 anys. Déu-n'hi-do! A més de gràfics i taules, els demògrafs també utilitzen mapes per indicar de manera visual la relació entre la gent i el territori. Aquí veiem la densitat de població, que indica el nombre mitjà d'habitants per unitat de superfície en un territori determinat. Normalment s'expressa amb el nombre de persones que viuen en cada quilòmetre quadrat d'un poble, una ciutat, una comarca, un país. La majoria d'habitants de Catalunya estan concentrats a la província de Barcelona, tot i que Lleida i Tarragona són les que creixen més ràpidament en percentatge. I malgrat que la major part del territori català és rural, la gran majoria de la població catalana viu en zones urbanes. Sabeu en què es treballa més a Catalunya? Doncs la primera posició i amb diferència l'ocupa el sector serveis. És a dir, comerços, turisme, educació, sanitat. Seguit de lluny per la indústria. Tens curiositat per saber més coses? Tafaneja a idescat.cat, on trobaràs moltes més dades demogràfiques, socials i econòmiques, però abans, fes el test següent. Què vol dir demo en grec? Dimoni? Persona? Ciutat? Poble o gent? Quina és l'edat mitjana de la població a Catalunya? 40 anys? 44 anys? 84 anys? O 14 anys? En quina província es concentren la majoria d'habitants de Catalunya? Lleida? Girona? Barcelona? O Tarragona? En què treballa la major part de la població de Catalunya? Agricultura? Indústria? Serveis? O construcció?